bé, anem al tema. Ara començarem, faré unes petites píldores més teòriques, però crec, com deia abans, és important perquè entenem i perquè fem servir els termes de manera correcta, no? Perquè jo el que veig que es parla molt d'intel·ligència artificial, de machine learning i de deep learning de manera indistinta. I a mi això a vegades em fa mal, no? Perquè no estem parlant del mateix. Quan parlem d'intel·ligència artificial, és tot aquell programa que simuli com funciona el cervell humà. I aquest programa pot ser tan simple com un arbre de decisió. Sabem el que és finalment quan nosaltres ens plantegem un problema, ens l'imaginem o el podem dissenyar dintre del nostre cap i després dintre d'una aplicació informàtica com un arbre de decisió. Si passa això, fes això, si no, fes això altre, si no, fes això altre. Això ja és intel·ligència artificial i els primers programes d'intel·ligència artificial es daten dels anys 50. Quan parlem de machine learning és quan estem dotant les màquines de la capacitat d'aprendre. Sempre que parlem d'aprendre és machine learning. Abans del machine learning, els programadors, incloent a mi, teníem un problema, programàvem una funció i aquesta funció tenia un input i generava un resultat. El machine learning no fa això, no s'ha de programar res explícitament. El que fem és, tenim una quantitat de dades enorme en molts dels casos i el que fem és donar-li a aquest algoritme o a aquest model totes aquestes dades. Li injectem aquestes dades perquè n'aprengui com són i com es relacionen entre elles, per després poder fer una predicció sobre una dada que aquest model no ha vist mai. Aquesta seria com el flux senzill, però realment és un procés bastant més llarg, l'he simplificat perquè s'entengui bé, però crec que és important mencionar aquesta part d'aquí, el data preprocessing, l'he posat en anglès, sorry. És quan es fa la neteja de dades. Quan tu vols entrenar un model perquè n'aprengui sobre aquelles dades han de ser bones, han de ser dades curades, han de ser dades que representin la teva mostra, han de ser dades que no tirin cap a una banda una decisió de manera forçada, ha de ser representatiu del teu problema. Llavors jo sempre dic que un model d'intel·ligència artificial és tan bo com les dades que tu li injectis. Si les dades són dolentes, aquell model no servirà absolutament per res. Llavors, a més és important que la part de testejar el teu model. Tu tens moltes dades, però aquestes dades no les pots fer servir totes per entrenar el teu model. Has d'agafar una petita part d'aquestes dades, sol ser entre un 20% més o menys, i utilitzar aquestes dades per testejar el model, per tu saber realment quant de bo és el teu model. Però bé, això és un exemple, això és molt abstracte. He pensat un exemple que potser podem entendre una miqueta més. Per exemple, un problema típic de machine learning és poder predir si un client marxarà o no de la nostra empresa. I això se li diu churn. Tenim bases de dades de clients, tenim el nombre de trucades que fa aquest client, tenim el canvi en el consum de les dades, canvis en les trucades o en les dades, tenim l'historial de factures impagades, per exemple, el temps de permanència, temps que porten a la nostra empresa. I amb tot això, si nosaltres li donem a un model d'intel·ligència artificial, un machine learning, el que està és aprenent quina és la relació entre aquests clients i entre aquestes dades perquè al final acabin marxant o no. Per tal de que si jo després en aquest model li passo un nou client i diferent, que no ha vist mai, amb totes les dades, número de trucades, consum de dades, historial de factures impagades, tot això, aquest model pot predir amb una predictibilitat X que aquest client acabarà marxant o no. I jo què faig amb aquesta informació? Faig una acció sobre ella, que podria ser, per exemple, fer una campanya de màrqueting perquè aquest client no marxi, o aquest conjunt de clients.
I bé, quan parlem, l'últim subgrup, que seria el de Deep Learning, quan parlem de Deep Learning, realment és quan estem parlant d'estructures més complexes dintre de l'Artificial Intelligence. El concepte és el mateix, tenim unes dades d'entrada i una predicció de sortida, en el cas més freqüent, hi ha altres casos que no, però m'he centrat en els que són més freqüents i més fàcils d'entendre. I llavors el que tens és una estructura interna que s'assembla molt a com funciona el nostre cervell, per això se li diu xarxes neuronals. Cadascuna d'aquestes boletes serien una neurona. Aquí en aquest exemple hi ha poques, però us puc dir que, per exemple, el model de ChatGPT hi ha d'ordre de trilions d'aquestes neurones. Llavors, són models i estructures molt complexes i molt grans. Però bé, anem a parlar una miqueta ara sobre visió per computador. Us he introduït el terme abans, però perquè entengueu una miqueta què és, ja el situem dintre d'aquest ecosistema de tecnologies. Visió per computador seria un subgrup, un subcamp que englobaria algunes tècniques de Machine Learning, d'Artificial Intelligence i de Deep Learning, en concret unes xarxes neuronals que es diuen Convolutional Neural Networks, que el que fan és extreure informació d'imatges. Són molt bones aquestes xarxes per extreure informació d'imatges o vídeos, que vídeos no deixen de ser imatges seqüencials. Però anem a entrar una miqueta més en aquestes Convolutional Neural Networks. Com pot ser que puguem extreure informació d'una imatge? És molt fàcil d'entendre si ho imaginem d'aquesta manera. Una imatge no deixen de ser un conjunt de píxels. Són píxels molt petitets, junts, no? Això sí que ho sabem. Si ho simplifiquem i ens imaginem una imatge en blanc i negre, llavors tenim píxels blancs i píxels negres, amb la qual cosa podem representar això amb un 0, un 1, 0 blanc, 1 negre. 0 i 1 és una dada que pot entendre una màquina, no? Són dades digeribles ja per la màquina. Aquí ja estem passant del concepte a alguna cosa que pot entendre la màquina. I si ho representem amb una matriu com aquesta de zeros i uns, on els uns serien les parts negres de la imatge i les zeros les parts blanques, llavors ja tenim una dada que podem ficar en el nostre model. Això seria una estructura típica d'una Convolutional Neural Network. En aquest cas, en aquest problema, li estem passant no una, sinó realment moltes imatges d'ocells. Si jo en aquesta xarxa neuronal li passo 100 imatges distintes d'ocells amb aquesta combinació de zeros i uns amb colors, que llavors serien diferents capes, un per cada color, aquesta xarxa d'aquí dins el que està fent és aprendre quina és la relació d'aquests zeros i uns per tal que al final aquesta imatge s'identifiqui com a ocell, perquè jo aquí li estic dient, quan li fico totes aquestes imatges, li dic totes aquestes imatges són ocells. Doncs ell ja sap, ostres, quines dades es repeteixen més, en quines parts de la imatge, i el que fa és una sèrie d'operacions, convolucions, li diuen, operacions matemàtiques de multiplicació de matrius, agrupació, fa una sèrie d'operacions i al final arriba a l'última capa i diu, això és un ocell. Llavors jo li passo una nova imatge i em podrà dir si és un ocell o no. Aquell és un cas típic, el de classificació, se'n diu, però tenim altres tipus de problemes que resol el computer vision. Com per exemple la semantic segmentation, que és a més de dir-me si és un ocell o no, en aquest cas si és un gat o no, digue'm quins són els píxels que representen aquest gat, quins són els píxels més representatius de la meva imatge, de les meves matrius. A més de fer la segmentació, també es pot fer localització. És un gat, però a on està ubicat de la meva imatge? I delimita'm. Aquest és un problema típic també possible en computer vision. I perquè ho entengueu una miqueta més, ja paro de la teoria, anem a l'exemple pràctic. Aquí ho veureu molt fàcil. Això és un vídeo que vaig fer jo el setembre passat, vaig estar a San Francisco, i no sé si sabeu que allà hi ha els cotxes autònoms. Aquest en concret es diu Waymo, i que vaig voler provar-lo, perquè no l'havia provat mai.
Llavors vam demanar el Wimo per l'aplicació i va venir aquest cotxe que, com veieu aquí, té un conjunt, tenia, no sé, 40 càmeres, totes fent el 360, escanejant constantment, en tot moment, tot el que passa al voltant d'aquest Wimo. I què veiem a la pantalla? Com veieu aquí és tots els cotxes que ell identificava, de fet, si no es veu molt bé, però això són peatons també, estem veient tot el que passa i ho està identificant, ho està posant a una pantalla i el que està fent és, a més, prendre decisions en base a aquesta informació que està extraient de les càmeres. Això és computer vision pur i dur. I el que fem, les accions que feia el cotxe és gira a l'esquerra, para't, si veus un peató, para't, si veus que està en verd, continua, i això són operacions senzilles. Un altre exemple, sembla molt lluny, però aquí al CES 2025, que es va celebrar a Las Vegas al gener d'aquest any, Sony i Honda ja van presentar un cotxe que amb una tecnologia molt semblant, no és cotxe autònom, però utilitza tecnologia molt similar i ja estarà al preu del mercat a $90.000 en un parell de mesos, crec que surt. I perquè veieu que encara no està tan lluny, que encara ho tenim més a prop, aquesta tecnologia. És que no sé si sabeu que aquí a Barcelona la setmana passada van estar fent proves a un autobús autònom. Aquest autobús el volen presentar al Mobile World Congress la setmana que ve. No sé si el faran servir o no, crec que depenia de les proves, de com anaven, però la intenció és que potser facin alguna prova durant el Mobile World Congress. I si us fixeu, les càmeres que porta, la tecnologia és exactament la mateixa. Altres exemples d'aplicacions amb Computer Vision és, per exemple, aquesta de L'Oreal, que el que estem veient, aquesta també és premiada fa un parell de mesos, el que estem veient és que cada cop més les empreses estan anant cap a la detecció més d'emocions, una visió més holística dels clients, no tant coses més òbvies, sinó més de la part de les emocions. I en aquesta aplicació en concret detectava l'emoció facial de la persona per fer recomanacions concretes. No sé quines exactament, però sí que és un exemple d'això, de com anem cap a aquest món. I després en veureu un altre exemple d'això. En el camp de la salut, amb Computer Vision està per tot arreu. Cada cop més veiem aplicacions noves que resolen o ajuden als metges a resoldre problemes d'una manera més ràpida, com per exemple amb aquest programa d'ecocardiografia per detectar malalties cardíaques, que els objectius eren passar de poder fer de 3 a 10 exàmens l'hora, millorar l'exactitud de la detecció i reduir els temps d'espera als pacients. Aquesta tecnologia s'ha de veure no com una manera de reemplaçar el metge, sinó com ajudar-lo. És una eina de suport. No pot ser mai, no l'hem de veure mai com una eina de reemplaç.